nois i noies, què tal esteu? Nosaltres, els monitors, estem tots molt bé i espero que vosaltres i que els vostres familiars també ho estigueu. Pel que sembla, aquest any ja no ens tornarem a veure, però jo us espero amb els braços oberts, amb moltes ganes de continuar aprenent i de fer activitats l'any vinent. Com ja sabeu, us hem deixat un recull d'activitats de Scratch a la pàgina web on podeu continuar practicant, aprenent, programant, jugant i fent tot el que sabeu que podeu arribar a fer des de Scratch. Així que inclús podeu entrar des de l'ordinador i ensenyar-li als pares com funciona perquè vegin una mica el que hem estat fent. Andrea, Alejandro, Adriana i Elena sé que estàveu fent uns projectes de EV3 molt interessants i que estaven quedant molt bé i que us faltava programar-los, així que espero que l'any vinent puguem acabar-los i puguem arribar a donar-li tota la funcionalitat que sí que li volíeu donar i que estava quedant perfecta. Edu i Sara sé que us va agradar molt fer robòtica i que vau destacar molt per l'stop motion que vau fer, que va quedar perfecta i que els va agradar a molts dels meus grups. Així que jo espero veure-us l'any vinent i poder acabar de fer també el projecte de V3 que estàveu fent i totes les activitats que teníem pensades fer. I finalment, Arnau, Ion i Ariadna, sé que us agradava molt també fer robòtica, vosaltres ho fèieu amb un altre kit de Lego, però que també us agradava molt aprendre i que cada cop fèieu tot millor i estàveu aprenent a programar en blocs i que estàvem fent unes activitats de futbol i així amb robòtica molt interessants i sé que us agradava molt i que volíeu sempre aprendre noves coses, així que espero que l'any vinent puguem continuar aprenent tots junts, tant jo de vosaltres com vosaltres de mi, i puguem continuar fent aquest equip tan gran que fèiem. Així que jo espero veure-us a tots l'any vinent i us espero amb moltíssimes ganes. Un petó a tots. Adeu.